Quan sentim parlar de jornades europees, el primer que pensem és l'estranger. Doncs no, les jornades europees les hem tingut a casa. Concretament, fa uns dies s'han celebrat a Rafael Guaraf. Per a parlar-nos què han sigut aquestes jornades europees, a Rafael Guaraf ens ha acompanyat la seva alcaldessa, eh, Rafael Aliaga. Bon dia. Bon dia. Què són aquestes jornades europees i quina és la base que s'ha tingut en compte en aquest 2023? A veure, nosaltres estiguem dins de... Hem celebrat el dilluns i demà d'esta setmana les Jornades Europees a Rafael Guaraf, des de la Setmana Europea de les Regions i Ciutats, on Rafael Guaraf lidera aquest projecte. Aquest projecte va dins de la xarxa BELC de, de la Unió Europea. Una, un programa que el seu pioner va ser eh, Domènec Ruiz, l'eurodiputat valencià. Quins són els temes principals que es tracten en unes jornades com les que s'han celebrat a Rafael Guara? En aquestes jornades el que se pretén és donar a conèixer els valors europeus i democràtics en el món rural, per a donar a conèixer l'euromunicipalisme una de les principals oportunitats el perteneixer en un poble com Rafael Araf dins d'aquests projectes europeus és donar a conèixer als nostres joves que hi ha més enllà de Rafael Guaraf i de València. Totes les oportunitats que generen, tant en educació, eh, en beques, també projectes europeus, a qualsevol eh, autònom pot optar a aquestes ajudes. I també, com no, eh, a nivell municipal, en què beneficia eh, les jornades europees i també estar adherit a aquesta xarxa? beneficia molt a un poble com el nostre perquè, jo et diré, nosaltres anem a ficar en marxa l'oficina de projectes europeus municipals per a poder traslladar a tots els nostres veïns tinguin l'edat que tinguin tan joves, estudiants, autònomos i pimes, totes les oportunitats que generen eh, en el projecte, els projectes europeus, perquè el que tenim clar que la majoria del 70% de llenys que eh, legislaix venen d'Europa. Doncs, eh, alcaldessa, enhorabona eh, i que torni a repetir-se aquesta jornada perquè tinc entès que volen tenen la intenció de que se celebre anualment, no? Exactament. Aquestes jornades van començar esta setmana on s'ha parlat d'educació, i senda, eh, com bé t'ha dit, totes les oportunitats que poden tindre els nostres, estos, els nostres autònomos i pimes. La, la idea és fer-les anuals des de la Setmana Europea. Doncs gràcies de nou i enhorabona. A vosaltres per haver vingut així a Rafael Guaraf. Ja ho han escoltat? És que Rafael Guaraf eh, no eh, està dormint-se en el llorer, està a peu del canó, sobretot per donar-les ferramentes als seus ciutadans.